Què tal, amics i amigues? Promocionant aquí la biografia que un servidor ha escrit de Carles Acutis en català i també en castellà pel Centre de Pastoral Litúrgica, el CPL. Bé, una de les novetats d'aquesta biografia que ha escrit un servidor referent a les altres que podeu trobar és que un servidor esmenta els 19 miracles eucarístics o fets prodigiosos que surten esmentats, valgui la redundància, al web de Carles Acutis. Ja sabeu que el web de Carles Acutis el que fa és repassar els miracles eucarístics que s'han donat, que es coneixen arreu del món. Doncs bé, a l'estat espanyol 19, i d'aquests 19 n'hi ha 2 de les comarques de Girona. Un d'ells és el 1297, es tracta d'un sant dubte, un capellà que va adoptar de l'Eucaristia, de la presència real del cos de Jesucrist a l'Eucaristia en el monestir de Sant Daniel, 1297, i també un altre fet prodigiós de Sant Joan de les Abadesses. Ja sabeu que hi ha un important conjunt escultòric de fusta creat el 1251, doncs l'any 1426, gràcies a uns treballs de restauració, es va descobrir en el front de la imatge, amb un foradet, una hòstia totalment incorrupta. Doncs aquests detalls s'esmenten aquí, en aquesta biografia, tots els miracles eucarístics de l'estat espanyol, aquests 19 aquí, en aquesta biografia de Sant Carles Acutis, el ciberapòstol de Déu.